Hola, soc Marc, dietista i apassionat de la salut, l'esport i la nutrició. I he creat aquest canal per ajudar-te a aconseguir els teus objectius, tant estètics com a nivell de salut, d'una forma saludable, tant física com mentalment. Parlarem d'alimentació, hàbits i mentalitat, per ajudar-te a aconseguir la teva millor versió. Deixant atràs les frustracions i aconseguir este canvi, aconseguir la teva millor versió, requereix esforç, però això no vol dir patiment. Si ho enfoquem des del punt de l'aprenentatge i la millora, creu-me que és possible. I no només és possible, sinó que a més gaudiràs del procés. Oblida gurús, dietes màgiques o suplements que m'agreix. Aquí t'ajudarem des de l'evidència científica i et donarem eines pràctiques perquè ho puguis aplicar i et sigui el més fàcil possible. Acompanya'm en este camí i junts aconseguirem els teus objectius. T'espero al pròxim vídeo.